Hola, sóc la Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana a l'exili. Penso que el judici és polític i, per tant, la sentència, vist des d'aquí, ja deu estar escrita. I si el judici realment fos just, si es fes justícia, la sentència seria d'absolució. Senyor Junqueras. Su identidad es sobradamente conocida, no le voy a preguntar cómo se llama. Siéntese. Entonces vamos a empezar el interrogatorio con las preguntas que le formula su defensa. Por favor, explique al tribunal qué cargo ostenta usted en la actualidad. Actualmente soy diputado en el Parlamento de Cataluña y en estos momentos me considero un preso político. Quatre gats, amb Ricard Ostrell. Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Turull. Este es el juicio del triunfo de la democracia. Hagan de jueces, no hagan de salvadores de la patria. Este es un juicio penal, nada más y nada menos. No hay indefensión. Miles de ciudadanos para retener y tener secuestrada una comisión judicial. Llevar un autobús con la cara del señor Junqueras es del Far West. ¿Es normal o no es normal esto? Es lo más normal del mundo. Lo hemos visto en todos los países democráticos. Nada de lo que hemos hecho es delito. Nada. Impedir por la fuerza que la gente vote, eso sí que es un delito. Votar no es un delito. Es una derrota colectiva. Este juicio no debe empezar. Què se sent vivint els judicis d'aquí a Ginebra? Doncs la veritat és que és com... Intento estar allà, vaja, perquè vaig tot el dia connectada o amb els auriculars i el mòbil o amb la televisió i, per tant, intento seguir el minut a minut, no? Crec que els primers interrogatoris, la primera posada en escena explica molt clarament que és un judici polític i al mateix temps intento explicar-ho a tantíssima gent com puc el que està passant, perquè la veritat és que aquest judici ens ha tornat a posar en l'escena internacional i crec que, per tant, hem de saber aprofitar també les oportunitats des d'aquí. Però hi ha un punt de tristesa, ho dic perquè, per exemple, en les qüestions que s'han revisat més abans de les qüestions prèvies i també durant les qüestions prèvies és la presó preventiva. No? I un dels arguments que s'ha donat és que això no es fa per evitar aquest alt risc de fuga. No sé si vostè se sent responsable també d'això. Hi ha un punt de tristesa, hi ha un punt d'intentar això que fan, no? Que és intentar en fi, fer-te sentir responsable i culpable absolutament de tot el que estan fent i el que està passant. I nosaltres hem d'anar repetint el que repetim al judici. Al final aquí no s'ha comès cap delicte. Per tant, nosaltres jo crec que no n'hem d'assumir la responsabilitat de la seva vulneració dels drets fonamentals i davant d'això hem de continuar lluitant. Perquè vostè, quan ho veu, creu que si s'hagués quedat estaria ara a la presó? Absolutament, però si això ens arribava per tot arreu. I, de fet, vam estar parlant amb els companys quina era la millor opció, sabent, segur, quin seria el resultat d'aquella citació. I, en el meu cas, una citació absolutament surrealista. No hi havia cap motiu, però ni un, de tornar a revisar la meva situació de llibertat, si no era per un escarment polític, per una venjança política, no, per un... Bueno, voleu fer president el Jordi Turull i no ens agrada aquest president. Però, en canvi, Marta Pascal, que també tenia responsabilitats similars a les seves en aquell anomenat estat major, aquelles reunions importants al voltant de l'1 d'octubre, no ha anat a la presó. Què li fa pensar que vostè sí que hi hagués anat? Bueno, això és una qüestió que no me l'hauria de preguntar a mi, que probablement és una d'aquelles qüestions de tantíssimes que hi ha sobre la taula que tenen una resposta absolutament il·lògica des d'un punt de vista jurídic, també des d'un punt de vista democràtic i fins i tot des d'un punt de vista polític. Però creu que té a veure, per exemple, amb el plantejament que vostè feia en aquelles reunions de declaració unilateral d'independència i Marta Pascal, que apostava més clarament per les eleccions? Però qui ha dit que hi havia en aquelles reunions? Qui ha dit que es deien aquelles reunions? Al final ens estem... explicat per moltes bandes. Ens estem enfrontant davant d'una farsa judicial que el que pretén és incriminar, criminalitzar directament els nostres pensaments i no és Marta Rovira o Marta Pascal. Però no creu, veient també com estan anant tots els processos que hi ha al voltant de tot això, que es persegueix més la idea de qui volia la independència que no la idea de qui volia eleccions?
que ho saben ells, què pensava cadascú. No, molt probablement el que fan és atemptar contra una organització molt clarament que és Esquerra Republicana. Que algú s'ha preguntat quin és el mapa de la repressió a Catalunya i com afecta la nostra organització, especialment Esquerra Republicana. Que algú sap que gairebé tenim un centenar d'imputats a resultes de l'1 d'octubre. Llavors, ja sabem exactament quina és la seva estratègia, no? Va anar per Esquerra Republicana. Va anar per l'independentisme en general i en l'àmbit de l'independentisme, aquelles organitzacions que tenen una tendència doncs, a anar bé, a sumar esforços, a treure les millors enquestes. Digui-me vostè, en aquelles reunions de l'Estat Major hi havia dues posicions clares, la independència i les eleccions anticipades? Sap què passa? Que si jo explico les reunions d'un suposat Estat Major, probablement m'admetin com a testimoni, no? En un judici no faré declaracions sobre el que va passar, ni quines reunions n'hi havia, ni què pensava cadascú. No hi entraré. No entraré a fer retrets entre independentistes. No, retrets no, li pregunto només si hi havia dues posicions. Que cadascú les defensi. Jo defensaré les meves de conviccions i les posicions. Que era? Crec que eren absolutament legítimes. Les sap tothom. Les sap tothom. La de defensar l'1 d'octubre i en aquest 1 d'octubre, com en qualsevol altra eleccions a les que ens hem presentat, defensar el nostre projecte polític. És un projecte polític que utilitza, que planteja la independència com a instrument per construir una república entre tothom i per a tothom. És la via Rovira? No, és la via mundialment reconeguda, la via legítima, és la d'un referèndum i d'un resultat que tots els demòcrates haurien de saber respectar. Entenc la política com a servei i sóc la coordinadora general d'un partit que volem gran. Però és evident que la coordinadora general del Partit Demòcrata no pot ser que no tingui la confiança del president Carles Puigdemont. Jo no la tinc, com és evident, com s'ha vist i com és obvi. Per tant, els anuncio la meva decisió de renunciar a un nou mandat com a màxima responsable del Partit Demòcrata. Marta Pascal. Què tal, Ricard? Molt bé. I tu? Quant de temps? Molt bé. Quant de temps? El retiro, per favor. Qui és Marta Rovira? Mira, jo la Marta Rovira la conec, Ricard, de l'escola. Tot i que ella és més gran que jo, però anàvem a la mateixa escola, l'Escorial de Vic. I, esclar, quan em parlen de la Marta Rovira no penso en la política, sinó penso en la persona, la Marta. La de Vic? La de Vic. Vam compartir, bueno, doncs, vivències, professors i professores que havíem tingut, pati, bueno, tot allò que sols recordar de la infantesa i de l'escola. Van sortir dues Martes, la de la dreta i la de l'esquerra. Bueno, l'esquerra no ho sé, jo la de la dreta no exactament. A mi m'agrada practicar el centre, que diuen. El centre? Sí. I aquestes discrepàncies que s'han vist a la premsa, per exemple, aquests últims mesos o aquest últim any, entre la Marta Pascal i la Marta Rovira, són reals? Ha existit políticament? Personals, en cap cas. No tinc una bona relació. Políticament és veritat que en els moments clau o rellevants, doncs jo parlo de les meves opinions, jo en algunes coses vaig diferir, no?, d'alguns plantejaments que es van posar sobre la taula. Però podíem parlar de la via Rovira i la via Pascal? Això és una mica... Això s'ha agosarat, no? Però... Com a plantejaments polítics que hi havia en aquells dies importants al voltant de l'1 d'octubre. És que diria que no era ni una via de partits, eh? Era una via de... Bueno, totes les persones que més o menys teníem alguna capacitat de prendre decisions o que teníem la possibilitat d'explicar-nos i de donar l'opinió, doncs teníem sensibilitats i plantejaments diferents. I jo, per exemple, molt concretament, doncs en el moment de si s'ha de fer la declaració d'independència sí o no, li vaig traslladant al president Puigdemont, al president Mas i a la gent del meu partit, que jo creia que, bueno, que havíem de convocar les eleccions, perquè aquesta era l'única manera que teníem de retenir com un tresor les institucions, que ara ens semblen poc, però que fins on havíem arribat eren molt, i per poder-nos projectar cap al futur. I la Marta no ho veia clar, no? Però bueno, jo crec que ha de ser la Marta que ho expliqui. També et diré, Ricard, que en aquella situació tot és molt incert, hi ha molta tensió, hi ha molta pressió... Sobretot social, hi havia molta gent al carrer que estava esperant alguna cosa. Això, i tots som persones, tots tenim els nostres sentiments...
la càrrega era molta, és evident que no havíem arribat mai tan lluny. Hi havia dues reflexions, la que apostava per aquesta contenció i la que volia segurament fer efectiu allò del mandat de l'1 d'octubre, no? Desenvolupar el que el referèndum havia proclamat. Sí, jo no estic d'acord que convocar eleccions fos contenció. Jo crec que era fer un pas endavant sòlid, assumint que potser no és el que havíem dit i, per tant, havíem de parlar clar a la gent i dir, escolteu, inicialment no ens ho havíem plantejat així, però és que tampoc ens haguéssim imaginat mai que ens clavessin els cops de porra que ens van clavar, no? Sí, les coses van ser així, diguem. I Junqueras en quina via estava? A la via Pascal o a la via Rovira? No, jo crec que això ho hauria de poder respondre ell. L'Oriol Junqueras segur que no li sabrà greu que ho expliqui, sempre feia una cosa en les reunions, a part de dir el que ell pensava, que era dir, bueno, vaig intentar resumir una mica tots els posicionaments que han sortit. No? Escoltava molt, vol dir. Bueno, ell escoltava, el president Puigdemont escoltava també moltíssim, però l'Oriol Junqueras deia, bueno, vaig intentar dir tot el que he escoltat i després ell donava la seva opinió. Però sí que a mi sempre em va cridar l'atenció, no sé, potser pel fet de ser professor universitari, doncs tenia aquest deix, no?, de resumir, no?, i dir, bueno, posem els comptadors a zero, passem aquí. No es mullava gaire. Bueno, tu ho dius així, no sé si és exactament... No sé si és un tema de que no es mullés, però sí que potser això és poc típic en política, no? Dir, bueno, vaig explicar una mica el que he sentit i després diré. Hi ha gent que va més pel dret i hi ha gent que, bueno, que té aquesta actitud, no? Ni siquiera el PP se opuso a una comisión de estudio. Luego la comisión de estudio fue tumbada por el Tribunal Constitucional, cosa que, desde mi punto de vista, vuelve a demostrar que estamos ante una situación de persecución de las ideas, de la diferencia política, de la disidencia política, porque aquello que se anula no es una resolución, se anula una comisión de estudio. Los parlamentos no pueden hacer comisiones de estudio. Era una pregunta retórica, pero creo que se entiende cuál... Creo que es mi respuesta, vaya, no sé. Si en algún momento pongo un poco demasiado de pasión en mis intervenciones, es porque llevo un año y medio que no me dejan hablar. Y por lo tanto, claro, tengo ganas de expresarme. Toda la vida me ha gustado hablar, ahora que puedo hablar, ¿no? ¿Cuánto tiempo feia que no veía a Oriol Junqueras? Doncs des de un 21 de març, mateix dia que va sortir els mitjans de comunicació que ens necessitaven per aquell divendres, no? I com el veu? La sensació que tinc és que el veig com sempre. I això és el que, de veure quan va començar el judici, ja el vaig veure bé, d'actitud, però al veure l'interrogatori, no?, la sensació de tranquil·litat és que l'Oriol està com sempre, no? I com deia ell ara, doncs defensa amb passió les seves idees, les seves conviccions, perquè se les creu, perquè sap que defensar-les no és cap delicte, perquè sap que diu la veritat. Hi ha qui diu que en aquells dies d'aquelles reunions importants vostè i ell tenien posicions una mica diferents. Cada persona que fa política té una visió. No hi ha dues persones que facin política i tinguin la visió, ni tan sols en el mateix projecte polític, sí. I això és saludable, és bo. Hi havia diferències, matisos. Bueno, és evident, no? No sé, l'Oriol Junqueras i jo no som dues còpies, però això no vol dir que hi haguessin discrepàncies. Però era ambigu, Oriol Junqueras, en aquelles reunions? L'Oriol Junqueras l'heu vist mai ambigu? A vegades donava respostes en algunes entrevistes que costava trobar-li el què, eh? Amb una cara d'una certa morreria, no? Sí. Sí, doncs, en fi... També aplicava això a les reunions. Bueno, és una actitud molt de l'Oriol Junqueras. Saber perfectament quina és la seva convicció, però fins i tot no avançar-la, no posar-la el primer sobre la taula. L'Oriol, la forma de lideratge que ha tingut, si ha sigut tan consolidada internament i si ha sigut tan consensuada, és perquè quan ell arribava a una reunió, abans de donar el seu parer, escoltava tothom. Clar, però això pot... molt habitualment, l'Oriol ja venia amb la decisió presa. Una de les coses que jo he dit, no avui, no ara, sinó he dit sempre de l'Oriol Junqueras, és la seva capacitat de visió. Supera la capacitat de visió de tot un conjunt de gent que puguis tenir dins d'una reunió. Però la seva humilitat i la seva generositat feia que ell no es mullés mai primer amb aquesta capacitat de visió. Però vostè en aquest sentit era més instintiva, més sentimental. Soc més ordinària. L'Oriol Junqueras té moltes més qualitats i moltes més capacitats. Si li pregunto si volia la DUI o eleccions, no m'ho respondrà. Heu sentit alguna vegada l'Oriol Junqueras donar una resposta que es diu tot és cert alhora, sí?
i segurament tot és possible alhora. Volia la DUI i les eleccions. No, s'han de valorar totes les opcions i totes les decisions. I la manera d'acabar decantant, d'acabar prenent decisions, és valorar-les absolutament totes. Hi ha una altra cosa molt característica de l'Oriol, que és tenir pensament lateral. Pensament lateral? L'Oriol sempre ens ha dit això. Tingueu pensament lateral. Fem un moment d'aquells de pensament lateral. I pensament lateral volia dir fins i tot arribar-te a plantejar la hipòtesi que et podria semblar més inversemblant o més contrària al teu posicionament intern. A vostè li van fallar persones en aquelles reunions? Perquè imagino que devia ser una situació on la persona era molt més important segurament que el partit o que una idea concreta que es pogués tenir en un moment concret, no? Al final era un tema de confiança. No, fallar persones no, perquè... Pensava ara qualsevol... més en Santi Vila, per exemple. No, escolta'm, qualsevol posició és legítima i qualsevol pensament i qualsevol decisió que es prengui des d'un punt de vista polític o fins i tot personal és legítima. L'altra és com estiguis tu exercint aquella decisió. I de la mateixa manera que dic que l'Oriol podia tenir molt meditades i molt pensades les seves pròpies decisions, però que mai les posava per damunt de les decisions de la resta, doncs hi havia altres persones que en fi, que el que treballaven és només perquè s'imposés la seva decisió. L'Oriol no té aquest lideratge. L'Oriol en té un altre. És una persona que m'explicava que és molt sentimental, quan sent, per exemple, a persones com Santi Vila, que diu jo no vaig donar cap ordre de desenvolupar estructures d'estat, imagino que hi ha una part personal que la decep. Bé, tampoc formava part del govern, per tant, jo tampoc no sé quins encàrrecs se li havien acabat donant al senyor Santi Vila com a conseller del govern de la Generalitat. M'explico? És a dir, no sé de què decebre'm i de què no. Jo sé que allà hi havia un seguit de persones que ens vam comprometre amb una determinada agenda. Aquells compromisos que hi havia sobre la taula, que en això sí que jo vaig ser vehement, o es complien o s'explicaven per què no es podien complir. Donant la cara, explicant-ho. Estamos ante una cuestión que exige una solución política, que esta solución política tiene que ser avalada de algún modo por el voto de los ciudadanos y que este voto de los ciudadanos de algún modo tiene que ser respetado. Yo tengo la oportunidad de dirigirme a ustedes, pues lo hago. Y por eso asumí ante la posibilidad de ir a la cárcel, ¿no? De que me encarcelasen, pues asumí ir a la cárcel, sí. Déu-n'hi-do. Diu que va assumir anar a la presó. Ho ha dit sempre l'Oriol, això, o sigui, al final, i crec que era, al final era una presa de consciència que havíem fet la majoria de la gent, no?, quan havíem assumit el compromís d'un determinat programa electoral. Tu tenies un mandat democràtic, però no tenies amenaces per l'altra banda a l'hora d'implementar aquest mandat democràtic. Per tant, era evident que no estàvem en un context fàcil, no?, i que t'havies de plantejar determinades opcions. I vostè ho havia assumit també, la presó a l'exili, en aquest cas? Evidentment. En sede parlamentaria, en el faristol parlamentario y fuera del parlamento, en muchas ocasiones yo he dicho que amo a España y que amo a las gentes de España y a la lengua y a la cultura española. Y lo he dicho muchas veces. Ha faltat, potser, explicar-se a Espanya? Aquí l'Oriol fa una diferència molt clara. O sigui, ell és cert que sempre ha dit que estima els espanyols i, de fet, té molts amics que se senten espanyols i, de fet, són amics que ha implicat directament en política el seu poble, Sant Vicenç dels Horts, no? Està marcant un límit, no?, de què és el que a nosaltres ens implica trobar-nos en la situació en què estem. No és la gent que se sent espanyola, no són els ciutadans espanyols, no és la cultura, no és la llengua, sinó que és el règim del 78, les elites oligopòliques, que fa que avui estiguem assistint a un judici polític en lloc de resoldre democràticament una situació política, un conflicte polític, no? Vostè creu que caldria connectar més amb la gent d'Espanya, amb aquesta gent? Evidentment. És a dir, estem lluitant contra el règim del 78, que també està instal·lat el que anomenem moltes vegades de forma comú la caverna mediàtica en els mitjans de comunicació. Quina és l'opinió pública i l'opinió política? Que nosaltres som uns culpistes, que nosaltres hem comès un delicte, que som una colla de delinqüents, no? I que això no és un problema polític, sinó que és una colla de polítics que han delinquit. Llavors, evidentment, que nosaltres ens hem d'explicar molt més cap a aquesta ciutadania que està consumint aquest relat polític. Ah, però un no, per exemple... Lluitem contra això, també. Però aquest no als pressupostos, per exemple, potser fa que hi hagi molta gent d'Espanya
que es distanciï d'aquest projecte, no? Aquesta política de bloqueig. A nosaltres se'ns demanava que votéssim uns pressupostos gratuïtament en el context que estem, de vulneració de drets fonamentals, de trobar-nos en un context judicial d'una criminalització en lloc de resoldre un conflicte polític per la via democràtica, per la via política, i també se'ns demanava que votéssim aquests pressupostos gratuïtament perquè no vingués l'extrema dreta. I jo em pregunto, i què hi ha contingut en aquests pressupostos que eviti que vingui l'extrema dreta? Quants programes i quants euros estan destinats a l'acollida, a la diversitat, a l'educació? Són realment uns pressupostos aquests que ha presentat el PSOE, uns pressupostos que permeten lluitar contra l'extrema dreta? O és que ara es demana una responsabilitat supramoral a Esquerra Republicana en un context que patim una repressió absolutament directa? Em sembla que no es pot demanar determinades responsabilitats ni es poden demanar suports gratuïts quan el Partit Socialista Obrer Espanyol no fa absolutament res per lluitar contra aquest context, no? Tot allò ha portat que vostè avui pugui estar aquí, que hi hagi persones que també estaven en aquelles reunions importants que estiguin a l'exili o a la presó. Com ho viu, això? Jo molt de trista. Jo recordo quan el primer dia que ens vam anar a veure Estremera i... Jo no havia estat mai a una presó, ni havia tingut mai contacte amb res del sistema penitenciari, no? I em va impactar moltíssim veure'ls allà darrere el vidre. I després, el dia següent, vaig anar a veure la Meritxell Borràs, per una circumstància que no ve to no vaig poder-hi entrar. Vaig passar més de 2 hores al Calameco i, ostres, encara tinc el cor encongit, no? Llavors hem anat normalitzant el fet que, no, del llenguatge de presó, tal, però és que això és molt gros, no? I crec que l'esforç que hem de fer és la denúncia política, no? D'una situació injusta i absolutament desmesurada. Però hi ha reflexionat sobre aquesta idea de per què vostè no i ell sí? Bueno, jo vaig anar a declarar, m'han citat com a testimoni. Hauria de ser tothom que no. És a dir, és que en una democràcia normal això no hauria de passar. Però és perquè vostè va ser més moderada, com per exemple Santi Vila. No, jo crec que jo vaig votar la declaració d'independència, no? Però no és un tema de ser més o menys moderat. Jo crec senzillament que les salvatjades que hi siguin, no? I que el normal és que no hi fossin. L'han citat de testimoni i l'han citat Vox. Sí, el Partido Político Vox, diu allà en el document, que de fet encara no he rebut. De fet, ho sé per vosaltres, no? Per la premsa. Suposo que rebrem la citació. Li va sorprendre que fos Vox i que no fossin els seus partits que la citessin com a testimoni? No, ells, la gent de casa, diguem, saben tots que estem a disposició per ajudar i per explicar la veritat i per ajudar-los a treure'ls d'aquí, no? A mi el que m'impacta és que una força política doncs, pugui formar part d'una acusació i que, a més, doncs, estigui fent el que està fent. Però jo explicaré la veritat i la veritat és que aquí no hi ha delicte, no? Anem a voler perquè posi zitzània en tots aquells dies de l'1 d'octubre. Aquesta paraula de zitzània. Bueno, suposo que ens intentaran buscar, no sé, contradiccions, no? Diguem, en els fonaments democràtics més íntims, que és que votar és la cosa més normal del món, no hi ha cap tipus de dubte i és difícil trobar-hi matisos, per tant, no... Estic tranquil·la. Hi ha qui pot dir, veient com han anat els fets, que al final vostè s'ha desmarcat d'aquest projecte independentista que ara està governant la Generalitat. Ho dic perquè vostè va deixar de parlar, diguem-ne, fa 6 mesos, quan Puigdemont, vostè va dir, va retirar la confiança. Hi ha un govern de la Generalitat del qual vostè no en parla, no sabem si pensa que estan fent república o no. Vostè s'ha desmarcat d'aquest projecte independentista? Jo sempre ho dic, jo sóc independentista com qualsevol altre. Penso que el matís en política és important i penso que fa falta que l'independentisme es miri el país des d'una perspectiva inclusiva i els que som independentistes com jo doncs hem de trobar la manera que més i més gent assumin en aquest procés. Que potser falta una mica més de temps del que ens pensàvem? Bueno, doncs poder sí. Que ens hagués agradat més ràpid? Segurament. I per tant també penso que tenim l'obligació tots plegats de seure'ns en una taula, marcar un full de ruta, que realment el que persegueixi sigui viable, possible, i ens porti en aquest país realista, independent que volem. Realista, segurament és una bona paraula. Sí. Per tant, estaria més a prop del so que ara deixa anar Esquerra Republicana que Junts per Catalunya. No, jo crec que Junts per Catalunya ha dit molt clar que les institucions són per fer-les funcionar. És que no estic d'acord amb aquesta mena de dicotomia de que un partit fa més que l'altre, sinó que penso que, bueno, doncs que aquest procés polític és molt divers,
que els actors polítics s'han difuminat i han canviat molt, que hi ha una circumstància de presó i exili que està posant les coses difícils, perquè a vegades et genera moltes contradiccions i tantes coses. No? Qui vol ser Marta Pascal de gran? Uf, aquesta és una pregunta que si et responc amb tòpic em repreguntarà, suposo. M'agradaria contribuir, no?, amb molta i molta gent, doncs, a refer aquest espai, no?, de centre que en algun moment s'ha sentit orfe o que té la sensació que ara no hi és, posat al dia. Una nova convergència. Bueno, no sé si aquesta és la paraula, però sí aquesta filosofia d'un gran partit, no?, que sumi. Un partit que ara no existeix. Bueno, és evident que el PDeCAT té aquesta vocació, no?, però si evidentment hi puc ajudar, doncs estic a disposició, evidentment. Torna Marta Pascal. En les últimes entrevistes que vostè ha donat, ha parlat molt de fer autocrítica, de reconèixer errors. De quins errors parla? És evident que no ho hem pas fet tot bé, diguem-ne, i jo crec que està bé fer autocrítica. A mi m'agrada més parlar-ne de forma positiva, és a dir, lliçons apreses, integrem determinats aprenentatges del camí que hem fet fins a dia d'avui. I què ha fallat? Hem fallat coses, hem fet coses que no les hem fet prou bé. Com ara què? M'agrada més parlar de lliçons apreses. Hi ha moltes lliçons apreses. Per exemple, les que aprenem a partir de l'1 d'octubre. L'1 d'octubre, per exemple, hi ha una lliçó, un factor que hem d'integrar per poder continuar prenent decisions i avançar. El factor de la repressió com a instrument, com a eina, sobre la taula. A partir de l'1 d'octubre aprenem això, aprenem que l'Estat està disposat realment a pagar qualsevol preu perquè no puguem votar, perquè no puguem decidir, perquè no puguem defensar la independència. Per tant, el primer error seria menys tenir l'Estat. No, jo crec que m'agrada dir una frase que no és meva, però que aquests dies, no?, vas reflexionant amb moltíssima gent del que ha passat, i aquesta frase me la diu una persona que no és de Catalunya ni que viu de prop el procés que vivim nosaltres, però que no és de Catalunya, i em diu: em sembla que vosaltres no heu pecat d'ingenus fent previsions d'escenaris i decidint com avançar. Vosaltres el que heu pecat és a demòcrates, perquè el que ens permet descobrir l'1 d'octubre és que realment no ens estem enfrontant contra un estat democràtic. Una mica d'ingenuïtat sí que hi ha hagut. Per exemple, un mes abans de les últimes eleccions, les del 155, vostè mateixa va dir en una entrevista al Món Arracó amb Jordi Basté que la independència ja estava feta i que el nou govern que sortís havia de fer república. Però es va equivocar amb el pronòstic. Per què? Està fent república, el govern de Quim Torra. Vam celebrar un referèndum, vam obtenir un mandat democràtic, el referèndum el vam guanyar, i quan jo he intentat explicar això a moltíssima gent, sobretot des que estic aquí, també integro una visió internacional. I la gent ens diu: sí, vau celebrar un referèndum. Sí, sí, en aquest referèndum hi va haver un exercici de violència. Nosaltres no us podem reconèixer el resultat d'aquest referèndum. Val? Però som o no som en república? El referèndum requereix d'una part de reconeixement intern que no té, perquè no tot Catalunya reconeix aquest referèndum, i el referèndum, sobretot, també requereix d'un reconeixement a nivell internacional si el que volem és que tingui un mandat efectiu. I això ho hem hagut d'aprendre a partir de l'1 d'octubre. Sí, el que passa és que no hi ha hagut cap gest d'unilateralitat ni desacatament a l'Estat des que governa Quim Torra. I? Doncs que aleshores vol dir que segueixen obeint a les lleis i en el marc estatal. I en quin context estem. No sabíem fins on estava disposat a arribar a l'Estat, no? I aquesta és una de les grans lliçons apreses a partir de l'1 d'octubre, i s'ha d'integrar en la presa de decisions. Si no aprenem, si no generem aquest aprenentatge i no integrem aquesta lliçó, com d'altres, en la presa de decisions, no seguirem avançant. El votant independentista que va votar a la seva formació o altres formacions independentistes li poden retreure que no s'ha investit a Puigdemont, que no s'ha tornat a aprovar cap llei suspesa pel Tribunal Constitucional, que cap dels consellers cessats forma part del govern i que fins i tot hi ha diputats suspesos que no tenen escó. Aquí fa falta una estratègia conjunta, i per construir aquesta estratègia conjunta falta la mínima d'autocrítica, assumir els aprenentatges i posar-nos d'acord de com s'avança. Fins que no hi hagi això, és evident que tot el que es posi sobre la taula no tindrà suficient majoria i suficient suport per avançar. Per tant, és molt important també, i en això nosaltres dediquem molts recursos i molta inversió, que ens asseiem al voltant de la taula i que teixim una estratègia conjunta, perquè si no, no avançarem, defensant cadascú les seves posicions. Tinc la sensació que vostè s'ha tornat més estratega que tàctica.
estan a l'exili. És possible que sigui un dels efectes de... Sí, més Junqueras de veure, que Rovira, no? No, de veure les coses des de la distància. Forçosament, les coses, quan les veus des de la distància, acabes destriant molt el gra de la palla. I probablement no et fa efecte ni un tuit, ni et fa efecte un titular, perquè saps que demà serà un altre dia i que al final això no t'acabarà fixant o trastocant la teva estratègia. Per tant, l'objectiu està molt clar. No? O la consciència. Tenim a la consciència. Bueno, no crec que un tuit et faci tenir mala consciència. No, però milers de tuits però potser sí. Potser sí. Al final guanyes distància, guanyes perspectiva i, per tant, crec que sí, que el fet d'estar aquí, si algun avantatge té, si alguna té, és que et permet fixar, no, el rumb més a mig o a llarg termini i no està tant el cas del dia a dia, que de vegades és molt intens, però a la vegada és molt efímer. I tu com ho veus? Veig que la mala consciència és necessària. Què és la mala consciència? Saber i reconèixer que mai no actuem prou bé. Que no actuem i que no actuen prou bé. Sí, però és més fàcil dir que els altres són els que no actuen bé i és molt difícil dir que ets tu el que no actua bé, el que no pensa bé, el que s'equivoca. Perquè no pensem que potser el que estic equivocat sóc jo. Perquè aquesta és la base del diàleg. Si dialogo amb tu, si converso amb tu, si t'escolto, és perquè estic convençut que tu pots tenir raó. I, per tant, que he d'estar disposat a canviar la meva posició inicial. Si jo estic tan segur de la meva veritat, no només de la meva veritat, sinó que la meva veritat és la veritat, aleshores ja no per què hem de dialogar. És a dir, per això imposo la veritat i s'ha acabat. La veritat en majúscules és la veritat del totalitari. Per tant, hem d'acceptar que no hi ha solucions. No, no hi ha solució. No hi ha solució. Tota solució mai no és suficientment bona. Que no vol dir necessàriament que sigui dolenta. Però mai no és suficientment bona. És a dir, que en definitiva els éssers humans hem de tancar la discussió perquè hem de continuar vivint i volem dir, bé, ja s'ha resolt. És a dir, el judici s'ha resolt d'aquesta manera, un és culpable, un és innocent, i la vida continua. Però la vida, des del punt de vista de l'existència, no es resol. I la resolució també és provisional. I, per tant, cal repensar sempre les resolucions, no? Si he actuat malament, com és possible que jo pugui suportar el fet de que he matat algú, per exemple, he fet alguna cosa injusta, i aleshores ens inventem esquemes mentals, socials, polítics, religiosos, fins i tot potser, no sé, estètics, per tranquil·litzar la consciència i dir, bé, he complert amb la meva obligació, he fet el que havia de fer, i per tant puc dormir tranquil·lament i no tenir insomni. Jo crec que reivindicar la culpa és reivindicar l'insomni. Seria bo que la gent algun dia no pogués dormir. És bo no tenir la consciència tranquil·la. L'ésser humà és finit, és històric, és situacional, és relacional, i en la mesura en què som tot això, som éssers que no tenim més remei que conèixer que som culpables i que ens hauria de fer vergonya moltes coses que no ens en fan, justament per evitar la culpa. En aquest judici, qui creus que té més mala consciència, els jutges o els jutjats? No ho sé, no ho sé. L'únic que puc dir és que jo intento viure amb mala consciència i que seria bo que tingués tothom de mala consciència, perquè tinc la sensació de que la majoria de la gent té molt poca vergonya. Bueno, pasemos al 1 de octubre. En una democracia los ciudadanos son absolutamente libres de estar en desacuerdo con la ley, pero lo que no pueden es desobedecerla. Por muy colectivo que sea el motín, evidentemente procede la aplicación del derecho para subsanar el orden jurídico perturbado. I la setmana vinent que hi ha convocada una vaga general. De què serveixen aquestes accions? Ens apropen més com a país a la independència o és purllerisme? Per mi és una bona notícia que finalment, després de molts mesos, hi hagi un espai on es pugui parlar de com ens podem mobilitzar, per exemple, a totes aquestes mobilitzacions que hi ha programades, que són
unitàries, que ens hem posat d'acord en tenir una estratègia, no?, conjunta en l'àmbit de les mobilitzacions, tinguin un objectiu clar. Veig que li dona molt d'importància el fet que es tornin a teixir confiances entre les dues formacions, no? Això explicaria també el viatge que va fer vostè a conèixer o reconèixer o retrobar-se amb Carles Puigdemont. No només és teixir confiances entre dues organitzacions, és molt més que això. És teixir confiança entre les organitzacions polítiques, les organitzacions socials... Sí, però si vostès ho s'entén ja d'entrada, difícilment es podrà teixir confiança amb altres àmbits de la societat. Però és que tot això és molt idíl·lic, no? Sembla que haguéssim arribat a l'1 d'octubre i fóssim tots la còpia d'un de l'altre i penséssim el mateix i tot fos... Clar que no era així. I crec que els mesos anteriors ho expliquen, que no era així, no? Lliçó apresa de l'1 d'octubre. Una altra que crec que hem d'incorporar, i aquesta és molt positiva, en el factor de la presa de decisions. L'1 d'octubre aprenem que una forma d'avançar generant complicitat entre institucions, mandat democràtic, representació política, ciutadania. I aquesta complicitat és un tresor. Aleshores, hem de tornar a generar aquesta complicitat entre nosaltres. Si estem d'acord en què hem d'avançar i com hem d'avançar, ens hem d'entendre en aquests passos, no?, que ens permetin començar a traçar el camí. Vostè, des de l'exili, a què aspira la vida? Soc a l'exili precisament per una cosa, que és poder estar al costat de la meva filla. A mi em semblava que amb el que ens queia a sobre, que era una presó provisional clarament injusta, el que em sabia més greu és que això ho estigués pagant la meva filla i la meva família. Evidentment, un cop ets aquí, pots portar la teva família després de treballar uns quants mesos durs per tenir les condicions per portar-la i comences una nova vida, no?, i tens aquesta oportunitat garantida. Ara ja el que aspiro a la vida és continuar treballant pel país, continuar treballant perquè aquest conflicte polític es resolgui per la via democràtica i pacífica que s'ha de resoldre, que els ciutadans puguin decidir el que volen i empènyer, apostar per un canvi polític en un estat i democràtic de dret no és mai un delicte. No hauria de ser si l'estat és democràtic i de dret. Li vull fer una última pregunta de sí o no? Sí. Carles Puigdemont és un traïdor? No. En cuanto a la insistencia en que declaren nuevamente los rebeldes, los procesados rebeldes, como el señor Puigdemont o la señora Rubira, es evidente que la condición de imputado en este proceso y de procesado rebelde impide que declaren como testigo. Y para ellos está suspendida la causa y están procesados en este procedimiento. Esto se ha acabado. Abandonen la sala y nos vemos el próximo martes.